1:29, ara tots esteu frisosos per saber quina selecció de llibres ens presenta avui la Maria Xantal. Què tal, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Molt bé. Cada dia, jo crec que, o cada setmana, o cada vegada que vens, et dic malament el cognom. Xantal. Xantal, molt ben dit. Que conec una Xantal. No. Llavors, jo, amb G. Xantal. Molt bé, i atenció a la selecció de llibres, perquè avui sí que heu d'estar molt atents a dues coses. Una, la selecció de llibres, i una altra, una proposta que ens presentarà avui la Maria, que... Aquesta tarda, digue-ho tu. Aquesta tarda, a la Biblioteca Central, a les 7 de la tarda, tindrem el Jaume Cabré a la biblioteca. En persona? En persona. Sí, sí. No, i a part d'en persona, el tenim també amb exposició fotogràfica. Tenim una exposició fotogràfica de tot el procés de creació del cap gros de Jaume Cabré. Home. I el cap gros també hi és, de Jaume Cabré. Per tant, monogràfic aquesta tarda. Cap gros elaborat pel Jordi Grau, sí. Fotografies del Jaume Olivet... Molt ben estudiat, et mires el programa. Per favor, clar. Home, és que... Exacte. Doncs sí, Jaume Olivet, pels amics Santi, que això és un gran fotògraf, i a més que per primera vegada s'ha fet fotografies del seguiment aquest del cap gros. Del seguiment molt interessant, van venir a inaugurar l'exposició, ens van explicar tot el procés, tant el Jaume com la fotografia, com el propi Jordi, l'escultor, i molt, molt, molt interessant. I clar, veus el producte final allà, i òbviament tindrem la persona. Imagina't, què voleu més? Per ser una exposició que es va poder veure per Festa Major al Centre Excursionista, i que ara és una segona oportunitat que tenim. I la farem rondar probablement per la resta de biblioteques. Estem lligant a veure quines dates, etc. Dius, clar, avui ve el Jaume Cabré, a quina hora? A les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda. Doncs què millor que fer una selecció de llibres del Jaume Cabré? Recomanació de Jaume Cabré. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Ja hem dit que estàvem monogràfics. Saluda'l de part nostra. Jaume, fins aquesta tarda. Ens veiem. No, la tarda saluda'l. I ara no cal saluda'l. No, ara també. També el saludaré a la tarda. Que sabem que és un home que li costa sortir, que li agrada molt treballar en el seu despatx i que... Treballa molt. Concentrat, molt concentrat. Aquí tenim la prova. Treballa moltíssim. I molt bé. Vinga. Per fer un fil conductor... Sí. La tria ha estat al voltant de Terrassa. Que Terrassa sigui present a les seves obres. Llavors, ell té tres obres, que és un cicle que es diu cicle de feixes. Feixes, una feixa, és una terrassa, per tant, significa la ciutat de Terrassa. Aquestes tres obres són... Que no direm que viu a Mata de Pere. Que molta gent el diu. El considerem terrassenc, és col·lecció local de la biblioteca. Visquis on visquis, ets de Terrassa i ja està. Llibre de feixes està compost per La Tranyina, Fra Junoi o l'Agonia dels Sons i Llibre de Preludis. Molt bé. Feixes és un invent, una ciutat inventada, tot i que es situa molt a Terrassa, vol ser Terrassa, però és un període molt concret, que és a principis del segle XX, que és la Setmana Tràgica, i les altres característiques de Feixes és que és un bisbat, ara Terrassa ho és, quan ho va escriure no, per tant, va tenir certa visió. És que aquí hi ha un petit resum que vull llegir. I també és una ciutat industrial. I presentem una altra edició, pel que hem vist a la pantalla. Llibre de Preludis conté, és l'últim dels tres, però conté, que per això l'he tret, per llegir, que veus que hi ha un puntet aquí. Hi ha un puntet. Amb tres línies explica ben bé què és les tres obres i què és Feixes, i a partir d'aquí es situa i comença a fer les tres obres, que es poden llegir independentment i no és una trilogia. Diu, Adela Turmeda era la criatura més exquisida que podia donar de si una ciutat com Feixes, seu de bisbes ferrenys i fabricants impulsius, de gent enriquida per les guerres europees o sucarrimada pel ressentiment. Això és Feixes. Caram. Això és Feixes. Però molt guardo, perquè és el tercer. Perquè veieu que està molt preparada la Maria, que per cert farà la presentació avui a les 7, no? Ve el Jaume Cabré? Sí. Per avançar-ho. La primera del llibre de Feixes és La Tranyina. La Tranyina és la mare d'aquestes tres obres, d'aquesta història de Feixes, tot comença aquí. És una trama policíaca que enganxa ja des del moment zero i explica la història d'un vapor d'una família, la família Rigau, el vapor Rigau, i ja comença, a principis de tot, diu: era l'única cosa que anhelaven els qui havien embolicat la troca en aquell afer malestruc de vapor Rigau. Aquella ferma l'estruc.
Per tant, hi ha pinta ja, aquí alguna cosa, que... alguna cosa. No, i a més, gran novel·la, La Teranyina, que sí. Després va ser... van fer la pel·lícula, l'Antoni Verdaguer. La pel·lícula, té premi, Premi Sant Jordi 1983. Totalment, sí, sí. I reconeixem molt la ciutat de Terrassa. Totalment, sí, sí. Jo crec que és la pel·lícula de Terrassa. Sí, és... Quan dius una pel·lícula de Terrassa? La Teranyina. La Teranyina. És que bé, a més surt tot Terrassa. Sí. Que... sí, sí, sí. Estaria bé fer una ruta literària de La Teranyina. Ah, doncs m'ho aplico com a feina. Mira, ostres, doncs no, no és mala idea. No és mala idea. No és mala idea. Mira, t'ho apunto, Maria, ai, com a deures. Ai, m'ho retrauràs. T'apunto, eh? Apunta, apunta. Teranyina, ruta... Vinga, uf, ja bé. La Teranyina apareix ja l'Adela. L'Adela és un personatge que ja no ens deixarà amb les altres novel·les, prendrà molt de relleu al llibre de Preludis, i comença així, diu: Adela sentia les campanes, però no en feia cabal. Contemplava l'avi mort amb aquella immobilitat exasperant i pensava: el mort era l'insigne Francesc Rigau, medalla d'or de la vida, de la vila, perdó, patrici d'anomenada, fundador d'un petit imperi de la Pana. Per tant, també clarament sabrem com anirà. Està bé, està un bé. Gran imperi, l'Adela i no, problemes. No, no expliquis al final, eh? No facis d'espoiler. Oh, ja està, massa, massa contingut. Ja, ja estic, en diré massa. Menys. Què més, què més? Fra Junoi a l'agonia dels sons. En Fra Junoi continua havent-hi aquesta idea de la lluita contra el poder. Aquí el poder, doncs, eren els grans empresaris, aquí el poder és eclesiàstic. Fra Junoi es situa a Feixes, ja només comença dient jo, Eugeni, bisbe de Feixes, per tant, ja claríssim. Està, claríssim. I dius, i com torna a sortir la família Rigau i com es lliga la història perquè ens doni aquesta idea de que el llibre de Feixes pot ser tot una seqüència. Això hauries de comentar, Jaume, aquests inicis tan... tan clau, et situen, no? Ja, és que et situen vitals, ja directament, vitals. Amb quatre paraules ja, sí, ja et situen. Sí, amb qualsevol, i a més ho farem tots, vull dir... Ah, molt bé. Sí, sí, m'has donat una pista. Avui, aquesta tarda a les 7, Maria Gental farà aquesta demostració davant de Jaume Cabré, avui a les 7. Ho farà ell mateix parlant amb els seus lectors. Avui a les 7. No, és que ho avui recordant. A les 7 a la Biblioteca Central, sí. En despistes. Fra Junoi, a l'agonia dels sons, ja comença a sortir la música amb tota l'obra de Jaume Cabré apareix d'una manera molt, molt evident. Fra Junoi, doncs, comença a tenir dubtes i dius com apareix aquí la família Rigau i com es lliga aquesta trama i aquesta lluita contra el poder, que en aquest cas el poder és eclesiàstic, no? La història del Fra Junoi és que li fan un procés. Doncs hi ha un tros que es veu clarament com es lliguen les històries. Diu d'una manera discreta mossèn, però em cal informació sobre el senyor Julià Rigau, que un dia d'aquests he de parlar amb ell. Però de quin tipus? Particular, personal, professional, de la barraqueta, de fires també, del què? De tan prim mossèn Rominats no podia fer-se encabir ni un bri del sentit de l'humor. La fàbrica, el d'allò, el vapor, home, creieu que és important de cara al procés? Naturalment que no, mossèn, però vull informació. O sigui que aquell senyor Rigau podia influir en el procés. Quin procés? Què li fan? Estàs agafant ganes a llegir-me'l ara, eh? Oh, esclar. Clar, ja te'ls deixaré aquí, ja te'ls he apuntat en préstec sí. A tu. Ah, sí? Sí. En sèrio? No, però llavors no els tindràs per la presentació avui a les 7. Ai, a la BCT. Me'ls enduc, te'ls torno. Clar, no sé, me'ls tornaré. El llibre de Preludis que hem vist que llegia tres línies que eren el que emmarcava tot el que era el cicle de Feixes. I dius, home, és el tercer, però és que va ser el primer escrit, va ser el que primer va escriure. A partir d'aquí li va sortir la família Rigau, li va sortir Feixes, li va sortir l'Adela i li va servir per poder escriure aquestes altres novel·les. Va ser el conductor, diguéssim. Exacte, però dins del cicle és l'últim. De fet, el llibre de Preludis és la recopilació de quatre obres i només fa referència al llibre de Feixes a la primera, I diu... Lubovsky o la Desraó. I el seu inici... No, és el que he llegit abans. Ah, ho he llegit, ja ho he llegit. És el que he llegit abans. Per ara... tant... Sí, la principal protagonista aquí ja és l'Adela. Anava a dir que ara farem el salt, diguéssim, els més coneguts, els més mediàtics. Fem el també, salt no? Els més coneguts. Aquí els tenim tots juntets, tots junts. Aquí estan tots junts, eh? Tots si no ens volem endur un préstec tres llibres, ens enduem un, i com que el carnet em permet 15, encara no podrem agafar. Veus? Aquí el teniu amb tota l'edició sencera d'aquests tres llibres que ens ha presentat la Maria. I ara sí, com deia, els més mediàtics. Els més mediàtics, més coneguts, L'ombra de l'eunuc l'he triat perquè el mateix Jaume va dir que li faria il·lusió que el recomanés. No és del cicle de Feixes, però també situa Feixes i probablement pugueu reconèixer aquesta fotografia de la portada. Està a la carretera Matadepera. Sí, i
també. I amb aquesta finestreta diu, amb llum, eh? T'hi has fixat amb això? Hi havia llum, sí, sí. Amb una, eh? Només està fet express, això. A veure, qui apareix per aquesta finestreta. Sí, sí. L'ombra de l'eunuc. Torna a aparèixer música molt important, tal com havia aparegut en Fra Junoi. Torna a aparèixer la lluita de poders, en aquest cas no és principis del segle XX, ja ens plantem als anys 70 i 60, amb la transició i contra el franquisme, una família, la lluita dels universitaris, una família amb intrigues dins la família, per tant, també conflictes. I també, vaig néixer a Feixes l'any 1905. Feixes. No forma part del cicle de Feixes, però se situa però a Feixes. Però fa referència. Sí, sí. És el hashtag, diguéssim, del Cabré, no? Sí, en aquest cas. Premi a les Lletres Catalanes 2010, molt interessant la història d'aquesta família en aquest període de transició. Molt bé. I clar, és que el Jaume Cabré, per què ve a la biblioteca aquesta tarda, a la Biblioteca Central a les 7 de la tarda? Per què? Per parlar de Jo confesso. En els clubs de lectura de les biblioteques hem llegit aquest llibre, s'ha treballat, i hi ha un cicle que en diem Terrassa llegeix, que és quan n'hem llegit un autor, intentem portar-lo perquè els lectors puguin intercanviar. Els que l'han llegit, que vinguin per fer preguntes. Els que no l'han llegit, que vinguin perquè n'agafaran ganes. Qui sigui, si vol que l'autor li signi el llibre, també tindrem a Bacus, que portarà a punt de venda, i cap problema. S'ha traduït en un munt de... d'idiomes, aquesta novel·la. És la més, la més internacional, gràcies a Jaume Cabré, en el món de la literatura, doncs s'ha posat a Catalunya en el món. I Jo confesso, tornem a treure la música, el protagonista és un violí. Veig un punt del llibre allà. Què hi diu? Què hi diu? Alerta. Ara m'he perdut, a veure. Molt bé. L'únic que podia fer que produís soroll a la meva cambra era estudiar violí. Ja està aquí Podoler, com deia la Mayra. Molt bé, doncs el Jo confesso que, a més, mira, tancarem també el cicle Cabré, avui el som aquí, perquè ahir vam tenir a Carles Canut, l'actor, saps el Rafeques? Sí. Que també havia sortit, el Rafeques havia sortit del Vostè Jutge, que es veu que estava escrit pel Cabré, i a l'Estació d'Enllaç també. Exacte, tot ja, tot Cabré també és guionista, i tant. Doncs escolta, que vagi molt bé avui a les 7 de la tarda, no? A les 7 de la tarda, totes les preguntes que generi Jo confesso. Molt bé. A la biblioteca, que ens les respondrà el Jaume. Doncs ja ho sabeu, cicle Cabré avui a partir de les 7. Maria, moltíssimes gràcies. A vosaltres.